Hola, sóc l'Anna Nicolau de la llibreria Les Voltes i us porto algunes recomanacions de lectures que he fet aquests últims dies i que voldria compartir amb vosaltres. La primera és un llibre molt especial, és aquest, el Ja estem morts d'amor, d'en Xavier Aliaga, que ha publicat Angle Editorial. És una novel·la molt colpidora, molt intensa, però intensa perquè emocionalment és d'orilla de digerir, perquè ens posa directament de cara amb la mort i un dol molt difícil de pair en aquest cas. Però és una història que està explicada amb tanta delicadesa, amb tant... no sé com dir-ho, però el llenguatge és molt commovedor, és molt incisiu, és molt subtil, és molt clínic en algunes vegades. Frases curtes però que són, òbviament, doncs, molt punyents, i a més perquè és un relat que està explicat per una protagonista que té 16 anys, que ja des de les primeres línies ens avisa doncs, que és morta i que per això ens pot explicar aquesta història. I és una història, doncs, això, cara a cara amb la mort. És una història doncs, que, com us podeu imaginar, doncs, et sacseja emocionalment, és trista, però alhora està tan ben escrita que no pots deixar-la perquè realment és una bombolla delicada i que jo crec que val la pena que si us hi veieu en cor agafeu aire i us endinseu perquè és una història molt bonica i entranyable i no us diré masses coses més, ni de la trama, ni del que passa, ni dels girs inesperats, ni de res, perquè és també d'aquells llibres que no cal saber-ne masses detalls, que més enllà d'això és l'experiència de llegir-lo el que el fa realment especial. Així que us recomano molt aquest Ja estem morts d'amor d'en Xavier Aliaga, publicat per Angle Editorial. Després d'aquesta experiència lectora vaig anar-me'n a llegir aquest, L'instant abans de l'impacte, de la Glòria de Castro, que ha publicat ara Periscopi. I en aquest cas es tracta d'una història ben peculiar també. La protagonista d'aquesta història, que també està explicada en primera persona, fa molts anys que treballa en una empresa, en el departament de màrqueting, en una empresa de comunicacions. Per tant, ens l'hem d'imaginar en un despatx, davant d'un ordinador, fent feina doncs, gairebé, diguéssim, doncs, creativa o d'oficina, no? El que li ha passat és que al llarg de la seva vida ha tingut 2 criatures i per tant ha demanat la baixa maternal 2 vegades i reduccions de jornada per atendre els seus fills. Això ha provocat que en la seva empresa, malgrat no negar-se a donar-li aquests permisos, ara la tinguin doncs, a la seva taula, al seu escriptori, però no li assignen cap feina, simplement doncs, està en una situació com del que ara diríem doncs, bullying, mobbing, no sé quin és el concepte que ho defineix, però ella ho viu com això, no? De dir, voleu que plegui, però no plegaré, i ho converteix en un acte de resistència, i el que fa és, per passar aquestes hores, posar-se a escriure, que és el que ella realment voldria fer a la vida, i el que aquí tenim és el dietari que acaba sortint de tot un any de passar les hores a la seva empresa sense haver de treballar. I a més ella ho converteix també en un acte de resistència a més alt nivell perquè cada capítol d'aquest dietari, que correspon a un dia diferent, ella va fent renúncies per tal d'enfrontar-se i confrontar-se a aquest sistema capitalista que l'ha posat en aquesta tessitura, amb una feina en què no li respecten els seus drets. I llavors veurem com en cada capítol ella pren una acció o una altra en aquesta lluita. I poden ser accions tan senzilles, aparentment, com deixo de beure Coca-Cola, deixo de consumir segons a quins llocs, deixo de fer servir aquests productes o deixo d'anar aquí o d'anar allà. Decisions aparentment senzilles, però que tenen moltes conseqüències i que anem veient perquè ella, esclar, ens va explicant el seu dia a dia, la seva vida, el seu matrimoni, la seva maternitat. És una història que, com dic, sembla banal, sembla quotidiana, sembla plana, sembla lleugera, però que et va calant com a lector i que al final et provoca a tu mateix també aquesta reflexió, no? A què renunciem i a què no, quins privilegis tenim, quins drets tenim i quins d'aquests doncs, en són vulnerats o no. Una lectura molt interessant i que us recomano, aquest instant abans de l'impacte. Dins d'aquesta grisor, també cal dir-ho, té un punt d'humor negre que es desprèn de tot el que ella ens explica, però tot i així
jo no m'atreveixo a dir que és un llibre d'humor o lleuger, però jo crec que aquest llast s'acaba notant. Així que ja veieu, 2 llibres, sí, és veritat, una mica això, doncs que tots dos ens aporten reflexió. I queden més que recomanats. A banda d'això, dir-vos que a partir d'aquesta setmana, si voleu, aquests 2 llibres els podreu comprar amb un 5% de descompte si ho feu d'ara fins a divendres que ve, que penjarem l'altre vídeo a través de la nostra pàgina web o aquí a la llibreria. Si hi entreu ja veureu que només en el moment de fer la compra se us aplica automàticament un descompte, així que si els voleu llegir, ara és un bon moment per fer-ho. Us recordo la nostra web, que és llibrerialesvoltes.cat, i posant el títol de qualsevol d'aquests 2 llibres els trobareu fàcilment. També us recordo una altra cosa, que és que dimarts que ve tindrem la presentació d'aquest superclàssic, que és Orgull i prejudici, de Jane Austen, que ens visitarà en Yannick Garcia per parlar-ne obertament i que aprofitem que tindrem aquesta presentació clàssica per dedicar tota la setmana a aquests llibres que han deixat tant de llegat i tant de pòsit en tota la literatura. Farem la setmana dels clàssics a la nostra pàgina web. Allà hi trobareu una selecció dels clàssics que més ens agraden i que més us recomanem, i tots ells també tindran un 5% de descompte i us els podrem enviar gratuïtament si feu una compra superior a 30 euros. Així que a partir de dilluns, això, si entreu a la nostra web, a llibrerialesvoltes.cat, hi trobareu totes aquestes opcions. I res, ja no us dic més coses per avui, però sabeu que aquests i altres títols els podeu trobar a la web i també aquí a la plaça del Vi. Moltes gràcies!